Les càmeres de videovigilància s'estan implementant cada cop més a l'espai públic i pel fet de ser sensors generen tot un seguit d'informació sensible a ser analitzada. O sigui, a banda de recollir imatges, es pot fer una analítica que es pot utilitzar més enllà del seu ús com a captació d'informació. Així, a través de les càmeres de seguretat, es crea una petita ciutat intel·ligent. Un dels primers usuaris d'aquestes càmeres és la policia, que està creant una infraestructura amb unes dades que tenen molt potencial. Diferents municipis de la demarcació de Barcelona estan instal·lant càmeres de videovigilància, com és el cas de Sant Climent de Llobregat. En el marc de la Smart City Expo World Congress, Marc Martínez, enginyer municipal de Sant Climent de Llobregat, ha explicat que el més important per ells és la fiabilitat del sistema. Vam decidir que el més important per nosaltres era, primer de tot, la fiabilitat del sistema escollit per la instal·lació de les càmeres de videovigilància i lector de matrícules. No tant la tecnologia que s'utilitzava per fer aquest reconeixement. És a dir, hi ha un ventall de tecnologies, nosaltres vam creure convenient deixar-la oberta, però donar molt d'èmfasi a el que seria la prova de fiabilitat. Un municipi que ja fa temps que té instal·lades càmeres de videovigilància és Malgrat de Mar. Aquesta vila de 18.000 habitants pateix 1.300 fets delictius cada any. Per què s'ha apostat per la videovigilància? Joaquim Martínez, inspector en cap de Malgrat de Mar, en té la resposta. Malgrat va apostar pel sistema de videovigilància no per baixar els delictes, no era el nostre objectiu, sinó per mantenir-los. Abans d'instal·lar el sistema, en els darrers 10 anys, Malgrat ha baixat els delictes un 30% i el nostre objectiu doncs, era aprofitar aquest sistema per ajudar a la policia local a mantenir aquest bon nivell de seguretat. Els agents de Malgrat de Mar disposen d'un total de 14 càmeres al carrer, 11 de captació de matrícules i 3 de seguretat ciutadana ubicades en zones conflictives. A més, treballen amb un mapa delictiu del municipi on es poden situar els delictes que es produeixen dia rere dia. L'Ajuntament fa gairebé un any que té implementat aquest sistema, on s'hi han registrat prop de 12 milions i mig de matrícules. A curt termini, l'objectiu que té Malgrat és el d'exportar totes aquestes dades a altres cossos policials i treballar així en xarxa per poder augmentar l'efectivitat. No només es tracta de resoldre casos, sinó que s'han de prevenir. Malgrat és un municipi, al voltant hi ha altres municipis, la delinqüència es mou, i nosaltres el que voldríem és que la informació que nosaltres recollim amb el nostre sistema i la informació que altres municipis recullen amb el seu sistema fos compatible, es pogués compartir i que poguéssim tenir accés. Una de les altres millores que ha apuntat Joaquim Martínez és seguir avançant per fer front a les noves estratègies dels delinqüents o formar els seus agents perquè puguin analitzar les dades que es capten per treure'n el màxim benefici possible. En aquest sentit, una de les empreses que va més enllà i ja comença a donar resposta a aquestes necessitats és Eurocat. Així ho explica en Daniel González, investigador d'Eurocat, al Centre Tecnològic de Catalunya. En l'àmbit de seguretat, podem desenvolupar eines d'investigació policial que poden donar resposta a preguntes d'aquest tipus, quants vehicles han entrat en una urbanització en un dia concret en una franja de temps, estan en alguna llista d'interès policial, per tant són potencialment sospitosos o perillosos, o si podem detectar característiques d'una matrícula concreta. La mateixa eina pot servir per la gestió de la seguretat. Jo puc saber en un municipi o puc tenir interès en estudiar si és un municipi interessant i que amb el temps estan començant a aparèixer vehicles que estan dintre d'aquestes llistes que són d'interès policial. Llavors puc prendre mesures preventives, no tant ja un cop ha passat l'incident, sinó amb anterioritat. Així, utilitzant aquestes dades com a font d'informació, es pot avançar, per exemple, en temes de mobilitat. Podem tenir estadístiques de trànsit a partir de l'anàlisi dels vehicles. Aquí tindríeu les diferents càmeres situades a diferents punts. Si nosaltres estudiem un període de temps llarg, podem arribar a analitzar quins són els punts on hi ha més volum de trànsit. També podem fer matrius on hi ha les hores del dia i les diferents
punts on mesurem la intensitat de vehicles, de manera que veiem les càmeres i els punts dels dies on tenim més congestió de trànsit. De cara a l'analítica de dades, s'està treballant sobretot en el fet de poder generar prediccions. Prediccions temporals sobre el comportament que tindran en quant a trànsit i promoció econòmica en el futur, i llavors això poder-ho situar sobre un mapa del municipi per veure a quins carrers, a quins llocs tindran més afectació. I a banda de les prediccions, també s'investiga en generar una jerarquia que permeti connectar diferents variables o crear patrons d'informació que es puguin segmentar.